Ben simple i a vegades ben complicada. La vida és així. Plena de grans moments, però també d'entrebancs inesperats, canvis sobtats de ruta que no sabem on ens portaran. Diuen que si una cosa t'apassiona, treballes i et lleves ben d'hora et sortiràs amb la teva. Així neixen els projectes, les empreses, amb persones com tu i com jo que un dia decideixen començar des de zero, sense por. Sí, hi ha persones com tu i com jo que amb esforç i constància un bon dia fan néixer i créixer projectes del no-res, fent equip al costat d'altres persones d'aquí i d'arreu on poder fer arribar i compartir la feina ben feta. L'empresa ets tu, sóc jo, la germana, el cunyat, l'amiga, el veí, la família, totes aquelles i aquells que sumen i miren endavant. Vivim moments d'incertesa, por, neguit col·lectiu, moments inesperats i complicats, difícils. Ara, més que mai, a Osona, les persones i les empreses no ens podem arronsar. Ara més que mai, saps què toca? Ara toca apostar per la recerca, el desenvolupament i la innovació. Ara toca fer costat al més de 500.000 de persones treballadores autònomes d'aquest país. Ara toca valorar totes les feines i estendre la mà als que no han pogut resistir. Ara toca mirar endavant i lluitar per la nostra gent, per al nostre equip i per la nostra feina. Ara toca fer costat als del costat, cooperar per competir. Ara toca pensar en global i creuar fronteres amb la nostra feina. Ara toca sentir orgull de la nostra feina, del territori, de la nostra gent. Ara toca ser flexibles, adaptar-nos i transformar-nos per avançar. Ara toca resistir. Els catalans i les catalanes no ens rendim mai. Fer costat als que ho facin malament i recolzar nous projectes. Ara toca explicar que a Osona moltes empreses, petites i grans, fem les coses bé. En resum, les empreses són persones. Ara més que mai toca resistir, sumar, cooperar, innovar i mirar endavant. Ara i sempre toca veure el got mig ple. Perquè la vida no és com te la donen, sinó com te la prens. Osona, empreses, persones.